Jo sóc el Franqui i visc a Terrassa i ara fa un any em van condemnar a 2 anys i 7 mesos de presó pels delictes d'ultratges a Espanya, atemptat i desordres. L'any 2002 es va realitzar una cercavila durant la festa major de Terrassa, en la qual un grup de joves demanaven la retirada de la bandera espanyola i europea del balcó de l'Ajuntament. Aquest cercavila, quan va arribar a l'Ajuntament, es veu que va muntar un pal d'uns 4 metres amb un ganxo dalt i va intentar despenjar la bandera. En aquest moment la policia municipal va carregar contra la manifestació. L'ultratge a la bandera és un delicte que l'estat espanyol ja no implica presó com als anys 80. Amb el nou Codi Penal, ningú pot ser empresonat per haver ultratjat la bandera espanyola. Sí que hi ha presó, però, per als delictes d'atemptat a l'autoritat i desordre públic. Aquests serien els delictes pels quals Franqui aniria a la presó. La sentència del Tribunal número 2 de Terrassa considera provat que ell, el 30 de juny del 2002, va atemptar contra els agents de l'autoritat i va produir desordres públics davant de la plaça de l'Ajuntament. Ell ho nega. El que tinc avui en dia és que jo no estava allà al lloc dels fets, era festa major, fa 15 anys que fem festes majors alternatives a Terrassa i jo com a membre dels col·lectius socials d'aquí de la ciutat formo part de l'organització i en els van venir 3 testimonis de diferents col·lectius de la ciutat a dir que jo estava treballant amb ells amb els actes de la festa major. Des de l'any 2002 s'ha iniciat una campanya de pressió per evitar que el jove de Terrassa vagi a la presó. Els membres de la campanya estan convençuts que fou l'ultratge a la bandera i no els incidents el que va moure el jutge Enrique Rovira del Canto a dictar presó. Rovira del Canto, que ja no porta el cas, era abans jutge militar. Allà està la gent. Mira, ja es comença a preparar la cosa bona. Si és que som un poble ben parit, ben parit. A mi m'ha agradat escoltar els Mossos allà, que anaven parlant entre ells, com tots sincers, amb la incertesa de veure què tal, què passa, què no passa. Ah, mira, no és de València, M'he equivocat. Val més així, petita i ben parida. És del Barça. Val més petita i eixerida que... Sí, bueno. Venim del País Valencià en solidaritat amb Francesc Argemí Franqui. Hem d'alliberar-lo. Som de la República Valenciana i solidaritzem amb la República Catalana. Tots junts, camí d'Europa i del món. Torneu. Torneu a cantar el Visca. Visca País Valencià! Lliure! Sí. Dius que no hi ha hagut manera de trobar els diaris
ni als mitjans? Tots els diaris avui, posant al buscador Francesc Argemí, sortien notícies relacionades a dies anteriors. I a cap d'ells anunciava que hi hagués una manifestació avui. Ho van dir per la ràdio entre setmana, però ni ahir ni avui no es diu res, cap mitjà que es publiqui a Catalunya. No sabies l'hora tampoc? Ni l'hora, ni el dia, ni per ràdio, ni per tele, ni per premsa, ni per internet. No es deia res. Ahir van fer a l'esprint. Vols sortir tu o tallo? No em corre. A mi m'han fotografiat. Si em veieu amb el Mundo, doncs no el compreu. Jo havia estat un lloc de feina. Tot tan reparant no n'aprenem, que no tenim. Has vingut de Manresa, tu? Manresa. De Manresa, aquí a reivindicar llibertat del Franqui. Has sentit per la ràdio això de que deien que es cancel·lava? No has sentit? Molt bé aquesta música. Perdoneu. El problema a casa! Perdoneu, què vull? No hi ha pau! Sense justícia no hi ha pau! Sí. Sí. Perdona. Ai, gràcies. Toni. Hi ha molta colla. Sí? A veure si ho treuen, perquè la de l'1 de desembre no ho van treure. Vols sortir a YouTube? Vols dir alguna cosa per YouTube? Ni dretes ni esquerres, països catalans. Bé! Lliga!